Els menors. Això és un mas de cànem. Això m'ha posat dos massos perquè anem a filar poquet, però no, si era fil prim, si era d'eixe finiu que fent d'eixa manera, en això en tenies per tot el dia. Ara, el que jo m'ha posat ahir, este fil que és esta mateixa que hi ha encabant ahir, la veurem bé, pues això n'havia pues, per quasi una hora, per fer 7 o 8 parells. Per fer fil del 28, 26 o 30 per ahir. Jo crec que la senda, crec que es dia perquè era un lloc de 25 metres de llarg, sí, i molt estretet, no? Sí, i era el que... Jo hem dit sempre una senda és un passar, un camí de passar només, una diguem, persona. El lloc d'una persona. I això diem de nom a la senda a tot, a la senda de fulano, a la senda de mengano. Però dins de la senda hi havia 300 sendes, cada fila era una. Ahí, ja. El que estem veient ara... Ara ja és preparat... La creu, no? La creu i la cabecera, ara. Antes que me s'olvide, t'explicaré lo del jornal un poquet perquè no quede algú confundit en el jornal de Llinares. És que al fer palangres, l'única feina que es pagava de mà especial era la de fer palangres. Entonces, el xiquet va vindre i vaig creure que aquest jornal era el d'ell. Si la meva mà era especial, pues la d'ell també. Per supuesto. Claro, però son pare, com la senda guanyava, menos que va guanyar ell, que, sí, el xiquet... No volien deixar-lo, de si només té que aguantar el corbelló, la feina d'ell no era altra cosa més que aguantar el corbelló. Què és el corbelló? Què és el corbelló? Pues, lo que enganxem el fil per a conxar, perquè en les palangres no podia ser en aparato. Anava més llarg i entonces necessitaven un xiquet que anava duent el corbelló perquè havia aguantar 4 o 5 metres. I entonces això era la feina de Llinares. I per això son pare se va vindre a tornar al jornal, no és que estava confundit, és que jo pensava que això era el que li tocava a ell i a l'altre menador. Per què no es trenca el cànem així? Jo és que estic a algunes voltes es trencava, i és quan venien els cabreus i les llimentaves al menaor. Es trenca, sí. Perquè el menaor no va de prou. No, el menaor no té mai culpa. Es trenca perquè el filó no sap més. Agarrava quan trencava i això li pegava. Que li pegava en un sac, diu, sí, en un sac que es pega i plores, però és que dins del sac diu que hi havia un perpal que dient... Un tros de ferro. No, un tros de ferro que pesava 4 o 5 quilos. Que li pegava en el sac aquest... Sí, serà com a cuento, però aquí algo sí que no és que ho ha vist, eh? Normalment és que al trencar... A mi em diuen... Al trencar és quan li cunyaven el xiquet. Que Jaume... Un momentet. Un moment, parleu un només, Francis, jo conta vos tu sales i després que parleu un altre. Sí, que agarrava l'home dins del sac, ficava el perpal i li pegava a fer aquell. En un sac es pega i plore, però el perpal això pesava 4 o 5 quilos, no? I li expulsava l'esquena i n'havia per matar-lo. Això és un corbelló, que han enganxat, i la mà dreta aquesta és la càbia, és la que fa de molle. La càbia és el que dius... En la mà. I el que va rodant perquè les voltes vagin així per darrere és el corbelló, és un tornet que el gasten els pescaors per pescar la canya o tot això, el gasten també els acaçaors per les enses voladores i tot això, és igual. Quines...
rosàries, no sé com es diu. Sí, això eren unes medides que entonces no li donaven importància. Ara mos hem donat compte que un filador, no sé si es diu ara, Pepe ho sap això, si es diu modestia a part o això, Pepe està empapat de les paraules quan es diuen, jo no. Tenia molt de mèrit perquè es donaven i es diuen fil del 28 i agarraves un quilo. Dins, 28 fils un quilo. Podia faltar 3 metres de senar o sobrant. Es diuen encara en fil del 7, 7 fils un quilo. I així tot el que volgueren. Però